Anem a parlar amb uns altres dimonis, espero que no sàpiga mal que es digui dimonis, però són els amics de Botafocs, que són els que s'encarreguen de tot el muntatge espectacularíssim per a celebrar Sant Antoni en el Grau de Castelló. També el dissabte 21, per la vesprada, per a parlar de Botafocs, res millor que el seu director, coordinador, mestre d'escenes, Rafael Pérez. Rafael, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia, bona hora. Què tal les coses? Com es prepara el dissabte? Estem allà esperançats que el temps ens respecte, que continuï el bon temps. Sí, però pareix que sí, no?, que el dissabte ja... Esperem que Sant Antoni faci alguna cosa allà dalt, perquè la festa contra la pluja no tenim res previst. Què és el que ha preparat Botafocs per a aquesta festa de Sant Antoni? Un mica escoltant aquí Vicent, i dius, és important que Sant Antoni cada vegada va més, i nosaltres en el Grau de fa 10 anys que ho organitzem, és el 6è any que fem la trobada de bestiari domèstic, doncs estem molt contents per les facilitats que cada vegada any a any tenim al respecte, i la col·laboració, que és important dir-ho, del conjunt d'entitats, perquè clar, Botafocs peguem una primera empenta, per exemple, el grup de dolçainers i tabladors del Grau col·labora, l'Escola Municipal de Dolçaina i Tabal de Castelló també col·labora aquest any, el grup Illes Columbretes exactament igual, dona suport a una altra cosa per poder fer allà plegat, és dir, que nosaltres peguem l'empenta, però si no hi ha entre tots se fa la festa. Correcte, que és això una mica el bonic de la diada, no? Sí. Entonces, entre la col·laboració de tots, evidentment hi ha entitats patrocinadores que sense aquest suport econòmic, escoltant els cavallers, els dimonis no podem arribar a tant. Estem amb unes quotes... Els cavallers són molt pelats, també, t'ho dic. No sé. Cadascú el que es pot. Sí que és de, no sé, dir-ho públicament, l'Ajuntament, tant el que Grau col·labora en tot el tema d'infraestructura, la Fundació de Valors Fletxers dona suport, l'agrupació de bestiaris exactament igual. Vull dir que la gent festa col·lectiva, diguem que és gratuïta per tothom, en el qual a partir de les 5 de la vesprada les peces participants en la sisena trobada d'estirada domèstic, que serien peces diferents, noves cada any. Tenim la mulassa i mulaceta de Reus, que és una peça gran i xicoteta. Quan parles de peces, no? Peces vol dir figures zoomòrfiques domèstiques, que representen cavalls al respecte, que són molt característics. Vindran una altra peça molt vistoses, no? I molt figura, que és del Vendrell, que no han vingut mai a Castelló. Després tindrà una altra figura que és una cabra, que és molt domèstica de la localitat de Barcelona, que es palleja, i evidentment també apareixerà el que és l'Aca Traca al Malafa, que és la peça, diguem, emblemàtica de Castelló pel tema de Sant Antoni, no? I seria una miqueta el primer tast, perquè la gent en tranquil·litat, passejant amb els xiquets, se pugui acostar. Però serà una mena de cercavila? No, primer les peces estan, diguem, exposades. I després ja tenen vida. Correcte, és dir, en el tema musical, que va arrelat a la festa, cada figura porta el seu grup de percussió, la dolçaina, gralles, acompanyant les figures, però clar, si tenim els dolçainers farem un cercavila sense foc, que és un element que quedem per la segona part, pegarem la volteta pels carrers, diguem, més cèntrics del Grau, en el qual, doncs, d'alguna manera, doncs, això, anunciem la festa. Bueno, la planta del bestiari serà a partir de les 5 de la vesprada, Casal Jove. Correcte, sí, molt bé. És dir, fins a les 6 estarem per allà tranquil·let, perquè la gent es pugui mirar, gaudir de les formes de les figures, i que a partir de les 6:15 escoltarem aquestes músiques al respecte, i després a partir de les 18:30 farem aquesta cercavila també per anunciar que la festa grossa se començaria a partir de les 19 hores. Després hi ha una presentació de la vida del sant i tot. Botafocs són molt atrevits, els integrants no són teatrers així professionals en aquest sentit, però ens repartim els papers i els rols i els suports audiovisuals, fem una mica d'auca, en el qual repassem en sentit una mica així divertit, no en sentit geogràfic de lloar la vida del sant, que era una miqueta Sant Antoni perquè la gent conega. Sí, que va estar tan tentat pel dimoni. Clar, evidentment, és dir, Sant Antoni sense el dimoni no té massa virtut, perquè gràcies als dimonis té tantes virtuts. Doncs repassem una mica aquest aspecte, diguem, divertit o al respecte de què n'hi ha. Evidentment, quan se diu Sant Antoni i el porquet, evidentment sortegem un porquet. Tenim permís de la protectora d'animals per sortejar-lo, perquè si no és un factor sorpresa. Les coses s'han de fer bé. Sí, fem unes butlletes perquè tots els participants col·laboren, perquè la festa se fa entre tots en un sorteig simbòlic, en aquest sentit, i el grup d'Illes Columbretes quan actua en aquest mateix moment al respecte. És important, per exemple, l'aspecte dels balls i les danses, les figures, és a dir, les mulasses, les aques, les cabres tenen els seus balls musicals, doncs també, en aquest mateix moment ballen en la plaça al respecte, mostren al públic assistent, que cal dir que a vegades és més nombrós i que la gent del Grau ve, col·labora i participa en aquest moment. En això ja estem al voltant de les 8 de la vesprada, 8:15 del dissabte 21. El temps passa molt ràpid. I ahí arriba el moment àlgid de la nit, no? Sí, aquest seria el moment que la gent està esperant el foc. Exacte, que recomanaries. Sí, imagina't que nosaltres tenim
decisió presa de que cada acte que organitzem, les figures que col·laboren són totalment noves. És dir, si alguna gent havia vist la Sant Antoni de l'any passat, no tindrà res a veure amb Sant Antoni, perquè les figures que venen a participar són noves, igual que el que muntem a la trobada d'Esteri per Sant Joan, passa exactament igual. Per tant, és dir, tot el tema dels dimonis apareixen conjuntament amb les figures tirant foc, correcte, en un cercavila que n'hi havia des del Casal Jove fins al grup Mediterrani, on n'hi haurà les fogueres que s'encendran. Recularem i acabarem a la plaça Verge del Carme per encendre una altra foguera, diguem, simbòlica, més menuda, enmig per acabar aquesta cercavila. Perquè, clar, el tema del foc, tema de fogueres, tema de Sant Antoni, és important recrear-ho i viure-ho. També és important dir que la durada aproximada d'aquest, diguem, correfoc o cercavila de foc seran uns 45-60 minuts. És a dir, si algú arriba tard a les 8:15, que ens busque pel Grau, que mira l'olor a pólvora, el soroll, que sentisca el soroll, i veurà allí moltes banyes, molts animals solts, però tots ordenats en honor a Sant Antoni. I no pot faltar la benedicció dels animals, òbviament. Evidentment, 8:30 la segona part, que abans heu obviat, el grup Escau Sant Pere, que també té molta més arrel que nosaltres en celebrar Sant Antoni del Grau, doncs fan el seu acte de benedicció i repartiment de rotllets dintre del que és la parròquia, que passem per davant nosaltres perquè tota la gent que porta el seu animalet real de la benedicció pugui gaudir de la vida. I tampoc pot haver un Sant Antoni sense una foguera.